Benvingudes. Avui celebrem el 28 de maig, que és el Dia d'Acció per la Salut de les Dones. Com sabeu, la xarxa de Dones per la Salut és una fita que cada any ens posem entre pit i espatlla per poder-ho commemorar, no? Cada any el que intentem fer és modificar quin tema de salut volem aquest any doncs, tractar. Aquest any vam pensar que, com tot el que ha passat a la pandèmia, tot el que està passant, totes les privatitzacions, els canvis que estan havent-hi, vam pensar doncs, que el tema de salut i drets era un tema importantíssim i principal per poder tractar. I amb nosaltres tenim aquí dues persones. S'han disculpat les persones de la FOCAP per problemes no han pogut venir. I aquí tenim dues persones que pensem que vindran exposant-se el que nosaltres volem defensar, no? La salut i els drets. Tenim no aquí pensem, ho sabem. Tenim aquí la Carol Chung, que ens fa molta il·lusió que estigui aquí perquè és una persona que fa de mediadora de la comunitat xinesa. Poques vegades les persones o la comunitat xinesa tenen veu o estan enmig de molts llocs i que ens podem saber el que realment senten, com senten la salut, com senten la falta o com ella condueix o pot reconduir a les persones doncs, que ho necessiten. I per l'altra banda tenim a la Berta Givert de la Capçalera, que la Capçalera, com sabeu, és un col·lectiu de metgesses i metges joves que defensen la salut pública, defensen el CAPS, el CAP Raval, i ella treballa, acaba d'acabar a la residència de metgessa de família i el seu àmbit d'actuació és Osona. Jo ja callo, les deixo amb elles i després espero que puguem fer una mica de col·loqui perquè també és molt interessant saber les vostres opinions. Gràcies. Hola, soy Carol. Yo soy de Taiwán y vine a España en el año 2003, o sea, ya llevo este año 20 años aquí. Empecé en la ciudad de Salamanca y luego vine aquí a estudiar un máster de traducción e interpretación. Y luego empecé ya con un programa, en aquel momento, 2008-2009, había un programa de la Caixa para formar con la idea de 100 mediadores aquí, en Cataluña. Entonces empecé con el programa y empecé a trabajar en hospitales, como en Vall d'Hebron, Hospital de Sant Pau, Hospital Clínic y también a Can Ruqui. Sí. Y algunas CAPs, como la CAPs de Sagrada Familia, es donde aquel momento que tenía más ¿no? la concentración de la población de la población china. Y empecé ahí. Y entonces este programa, bueno, la mediación, empezamos con muchas cantidades de mediadores formados y hasta hoy en día es una lástima, te tengo que decir, es una realidad, que no todos los hospitales, los CAPS, tienen mediadores. Y si seguimos teniendo problemas con los idiomas y con el concepto de salud, ¿no? de diferente concepto de salud. Y esto aún seguimos trabajando y seguimos luchando para mejorar una atención, ¿no? la pública, el sistema aquí de sanitario, que da una atención con una mirada más interseccionalidad, que puede atender con todos los colectivos. Y de momento presento así, vale, un poco de mi experiencia. Bueno, yo soy la Berta, soy metgessa de familia desde hace 6 días. Vaig acabar la residència divendres passat. Jo he fet la residència a l'àrea bàsica de Santa Eugènia de Berga, a Osona, de forma voluntària, perquè volia formar-me en una àrea bàsica rural.
i soc membre activa de la capçalera, però en realitat soc un membre jove, vull dir que milito amb la capçalera més o menys des del setembre. I bueno, això ha estat una de les... L'altre dia, en la preestrena del documental Essencials, la companya deia, ostres, la capçalera em fa sentir acompanyada en aquest sentiment d'ovella negra que m'ha acompanyat durant molt de temps al llarg de la meva trajectòria formativa. I em vaig sentir molt interpel·lada amb aquesta metàfora, perquè realment és una mica això, aquesta sensació de peix fora de l'aigua, que final, o en aquest lleig, no? Que finalment troba una sèrie de companys amb qui compartir idees, amb qui estimular el meu pensament crític i amb qui sentir-me sobretot acompanyada. I bueno, quan he llegit una mica quin era el títol, no? D'aquesta taula rodona, he donat una mica de voltes sobre què podia portar d'interessant. No em prengueu gaire seriosament, al meu cap a vegades tinc idees que em sembla que són clares i que són coherents i que lliguen, però que després quan les verbalitzo es van dissolvent i que per tant perden una mica el sentit, però m'hi esforçaré i us demano perdó per endavant. Val? La meva intenció, una mica per simplificar, era parlar sobre tres coses, però era fer-ho a través d'una que en aquests últims mesos m'ha acompanyat molt i que m'acompanya, de fet, com la majoria de les coses que es passen a la vida, que ha sigut per casualitat i no pas perquè l'hagi buscat, i és que té a veure amb el llenguatge, no? I amb l'ús que fem les persones de les paraules. Perquè penso que és una idea potentíssima com el llenguatge té un impacte en la realitat i com la realitat té un impacte en el llenguatge. I com normalment hi prestem poca atenció. Llavors, la meva idea és parlar-vos d'un concepte que ara la companya també, no, comentava, com és la interseccionalitat, parlar de la llei de cures inverses i, finalment, parlar de lo que jo conec més, tot i que ho conec des de fa 4 anys i com a resident, que és l'atenció primària. I ho faré proposant o intentant sembrar alguns dubtes en relació a paraules, conceptes que s'amaguen d'aquestes paraules i qüestions lingüístiques. Aquest és el meu objectiu. Moltes gràcies. Pues, yo os quiero hablar un poquito de la realidad que donde trabajo yo, y entonces cómo lo he visto, ¿no? Que cómo viven los inmigrantes chinos, que al llegar aquí, aunque sea puede depender cada uno de su historia, diferente zona, porque hay que saber primero de todo cómo es el perfil de los colectivos chinos. Empecé a trabajar, que ya llevaba 20 años, así aquel momento yo creo que ha cambiado mucho de perfil. Los chinos ahora son un colectivo, ¿no?, de nuevos aquí en Cataluña, quiere decir, tiene a lo mejor 30, 40 años, y los primeros chinos que llegaron aquí son poquísimos. Y este boom que empezó a que vemos a la calle, que hay chinos en la calle, o empieza con los basales y las tiendas, o ahora el bar, y también ahora ha cambiado, por ejemplo, hay muchos en la cafetería y en la panadería, son propietarios de chinos, pero no trabajan chinos. Están, claro, evolucionan, como con el tiempo que llevan aquí, que va cambiando. Pero siempre, desde principio hasta hoy, lo que no ha cambiado es el problema del idioma. Aunque podemos encontrar en una consulta que la entrada, bueno, desde la primera, ¿no?, contacto, ¿no?, cuando una persona entra, primer contacto con la administrativa, puede encontrar primero con el problema. ¿Por qué? Porque el concepto y el sistema de la China es totalmente diferente. Los chinos vienen aquí con el objetivo de para ganar el dinero, para cambiar, con el objetivo para que se pueda mejorar su vida. Y entonces,
no tienen muchos recursos familiares, porque la mayoría están ahí. Puede ser que viene la madre primero o el padre, y luego poco a poco va haciendo las reagrupaciones para que venga toda la familia. Una vez que puede ser que tenga los hijos aquí o habían tenido allá, pues intenta reagruparla aquí también. Antiguamente, quiero decir, hace como 20, como 15 años, la tendencia era de cuando tenga hijos aquí, lo llevaban a China. Por la cuestión de falta de recursos, que no tiene tiempo para cuidar al niño. ¿Por qué? Porque siempre hay, la gente dice, ¿no? Es que los chinos trabajáis, siempre pensáis en trabajo solo. Es verdad, pero también es una realidad cruel, porque tiene que ser así. Porque no tiene más familiares que puede ayudar aquí. Y entonces sí, los padres, quiero decir, un matrimonio que lleva un negocio y la jornada, tanto es bar o bazar, es larga y tiene que ser, ¿no? Hace turno de dos personas. Entonces es muy difícil que tenga este tiempo para que tenga una, como para que sus hijos tengan una crianza, ¿no? Más adecuada, ¿no? Unos cuidados más adecuados. Y entonces lo que había pensado es fácilmente, además, con la cultura, también siempre ha hecho, pues lo llevamos los niños a China. Pero esto, más o menos en 2012, cambió la ley. Dicen que una vez que tú no vives, una vez que nace aquí ya puede tener como niño. Aunque los padres entienden o no, pues ya puede tener. Y entonces luego pasa, si tú fuera a... Tú te vas del país más de un año y entonces te lo quita el permiso de residencia. Entonces para esto, para los padres piensan que pues mira, que luego para hacer la reagrupación familiar y para volver todo a empezar de cero, cuesta mucho. Además, ellos no conocen el tema, normalmente pagan mucho dinero para hacer este tipo de trámite. Entonces, todo esto ahora ha cambiado, porque los niños ya crecen aquí. Cada vez vemos hay más niños que en el colegio y también en la pediatría. ¿Qué pasa? Seguimos teniendo problemas de idiomas. Los padres, aunque llevan 10 años, 20 años aquí, se puede comunicar en un bar o para atender a sus clientes, pero en el lenguaje, del lenguaje tanto en el hospital o en un CAP, o más administrativo, por ejemplo, en algún ayuntamiento, a veces ellos no entienden el tipo de lenguaje. Y últimamente también hemos observado, ¿no? Realmente los médicos, tanto los médicos, enfermeras, los profesionales, han cambiado mucho también en este tema de atender a los extranjeros. Hemos observado que hay muchos más a sensibilizar con el tema que vigila más, es más sensible, ¿no? Ya pregunta siempre más, pero sigue teniendo que esta desigualdad, ¿no? Porque pensamos que, ¿cómo llegamos a toda la igualdad para que un extranjero tenga lo que tenga su concepto de salud? Y puede ir cuando tiene su necesidad, ir al hospital y tener una atención adecuada. Y esto es difícil de lograr. Primero todo, por el idioma, ya no puede entender bien. Y luego tener mucho rechazo, quiere decir, puede ser que entra una consulta muchas veces la que dice, ah, no me entiendes. Y pues no podemos atenderte. No, la próxima vez venga con un familiar o un amigo que sepa el idioma. Muchas veces traen los niños, pero depende de qué tema, tampoco no es adecuada para que sea un niño que sea como un intérprete, ¿no? Y buscar cualquier familia o conocidos. Tampoco es como, a veces como unas enfermedades no se cuesta, ¿no? Expresar. Encima que
a un conocido que va a saber todas mis cosas, ¿no? Entonces, a veces tampoco no es adecuada. Entonces, cada vez vemos que los colectivos chinos ya no atienden. Bueno, sí que cuando hay necesidad va a la salud pública, pero hay una tendencia, también tenemos que vigilar, que hay muchos ahora ya van a la salud privada. ¿Por qué? Porque la salud privada que empieza a poner, sabe que hay este problema, entonces para captar, por ejemplo, después hacer las cuotas, entonces les pone para solucionar primero el problema, es el idioma, hacer acompañamientos, hacer a las interpretaciones. Y todo esto, claro, para los chinos, que es una ventaja, pero tampoco no es. Es un poco como ellos se sienten como una obligación, porque si yo quiero que me visiten, que quiero entenderlo bien, pues al final tengo que ir a privada, porque si no, la salud pública, primero de todo, cola larga, mucha espera, y luego, depende de qué médico, a lo mejor, que bueno, solo ver que yo no entiendo el idioma, ya me dice que no. Cuando tenga, como si tiene que venir siempre con alguien que tiene el idioma. Y luego también, cuando encuentra con las enfermedades más graves, pues a veces hasta dicen que pues me voy a China. Es por la cuestión que, por lo menos, que puedo entender todavía y encontrar todos los recursos que necesito. Porque aquí siempre tiene a la sensación que no entiende, primero de todo, no entiende todo cómo hay que hacer el tratamiento. Muchas veces coge el papel de receta, va a preguntar a sus clientes. Viene, a Juanito, ¿puedes ayudarme a mirar esto? ¿Qué dice el médico? Esto es el mensaje del médico, ¿puedes ayudarme a leer esto? ¿Qué quiere decir? ¿Qué quiere decir esto? Y entonces, esto a veces, aquí pierde muchos mensajes. Porque tampoco este Juanito que no sabe, a lo mejor que, ¿no? Vale, es un tratamiento, aquí parece, dice que se toma por anoche, pero no sabe exactamente dentro de la consulta qué le ha dicho. Entonces, aquí es un problema que estamos intentando, aún buscamos la manera para solucionar, para mejorar la atención. Y luego también para las gentes que más vulnerables, que quiere decir que no tienen ni tarjeta sanitaria. Esto también intentamos, también ahora ya estamos intentando haciendo muchos trípticos, muchos vídeos para sensibilizar que, sobre todo para enseñar los derechos. Porque hay muchas, por ejemplo, hay mujeres que prefieren, cuando ir al ginecólogo, prefiere pedir una mujer que le atienda, pero muchas veces no saben que es su derecho o se puede hacerlo. Entonces, o a veces, aunque ellos preguntan, pero puede ser en la misma consulta o en la administrativa, ya me han dicho que no, esto toca con quien toca, o todos son buenos, no, aquí no hay que, o mujeres o hombres, todo igual. Te lo dice así. Entonces, a veces, depende de qué cultura, le puedes sentir un poco rechaza o sentir bien mal. O por este motivo, pues ya no voy al ginecólogo, por si acaso. Si no tengo nada, pues ya no hago la revisión, no hago. Si pasa algo, pues hay que ir, pues ya voy. Pero si no, ya no voy. Y estos son los problemas, más o menos, que vamos encontrando hoy en día. Aún aquí en la Cataluña. Tinc la sensació de que hi ha moltes coses que comentava la campanya que estaran connectades amb el que us volia explicar. Us poso una mica amb antecedents perquè entengueu cap on m'agradaria anar. Sobretot en relació amb el tema del llenguatge i del discurs que utilitzem, ja sigui de forma preparada o sigui de forma inconscient en el nostre dia a dia. Aquests últims mesos he llegit bastantes coses sobre Wittgenstein, cosa que si voleu continuar estant tranquil·les i felices us recomano no fer, perquè és un,
un trasbals mental que potser és millor estalviar-se. Però sí que és veritat que Wittgenstein, no, que era un filòsof i un lingüista molt obsessionat amb el llenguatge, ell era un tirà amb si mateix en relació a les seves pròpies idees i a la seva pròpia filosofia. Però un cop va superar aquesta etapa més dura amb si mateix, va començar a entendre que el llenguatge és exactament com som nosaltres, que és una cosa que és inacabada, que és imperfecta, que és paradoxal, que a vegades és fins i tot il·lògica i que inclús pot ser poc servicial en alguns moments. Però que malgrat sigui com som nosaltres, és un mitjà de comunicació que funciona. I com que funciona, això ens compromet, en certa manera, a entendre o a parar atenció, a concentrar-nos en com funciona. I la seva teoria era que per entendre com funciona i per entendre ben bé el significat d'un concepte, cal que ens parem a analitzar com les persones el fem servir en el dia a dia. Val? I de fet, hi ha un artista neerlandès que diu, no, el més bonic i el més difícil del llenguatge és que mai diem el que volem dir. Sempre diem més i diem sempre menys. Amb aquesta prèvia és amb la que jo us vull parlar d'aquests tres conceptes, que són interseccionalitat, llei de cures inverses i atenció primària. Pel que fa al primer, les persones vivim identitats múltiples, no? Som com diverses capes, com una ceba, i aquestes capes depenen de les nostres relacions socials, depenen de la nostra història, depenen de temes culturals, depenen de l'operació de les estructures de poder, etc. I per tant, les persones pertanyem a més d'una comunitat al mateix temps i per tant som susceptibles de patir o de viure opressions i privilegis simultanis. D'aquí surt una mica la interseccionalitat, no? que és una idea que sorgeix del feminisme negre dels 80 als Estats Units, que el que sosté és que per entendre, per comprendre i per fer front a una opressió, cal que també en comprenguem la resta a la que som susceptibles. No? Per tant, és difícil, que no és possible entendre i fer front al masclisme si no parem atenció a l'antiracisme, a l'homofòbia, etc, etc, etc. Per tant, coexisteixen experiències de discriminació i de desigualtat i també de privilegi en una mateixa persona. I cal detectar-les. Això és una idea que m'agradaria posar sobre la taula i que quedés, no, que entre tots la recordéssim, perquè em sembla que les tres coses de la que parlaré són prou importants o prou vigents com per reivindicar-les i per tenir-les presents i per lluitar-les. La segona cosa de la que volia parlar era de la llei de cures inverses. La llei de cures inverses, no? Tudor Hart, que és un metge britànic, a l'any 71 va publicar al Lancet un article que es deia la llei de cures inverses, que el que feia era una revisió o una anàlisi del funcionament del sistema sanitari britànic arran del seu començament. I el que posa en evidència aquest article és que hi ha una sèrie de desigualtats o inequitats pel que fa a recursos de salut, no? Dispositius, personal, serveis, etc., en les diferents zones geogràfiques i en les diferents classes socials. Per tant, una mica la llei el que postula és l'accessibilitat a una assistència mèdica de qualitat és inversament proporcional a les necessitats de la població a qui ha de donar resposta. Això és una cosa que, malgrat posar-se en evidència i ser-ne conscients, s'ha mantingut i inclús en alguns casos s'ha ampliat.
Això fins i tot té una certa traducció a nivell personal, a nivell de reflexió personal en el que podem dur a terme els professionals que ens dediquem a atendre persones al nostre dia a dia, que és molt més fàcil o tenim una major tendència a oferir més recursos, a dedicar més temps, a atendre d'una forma més àmplia, més dedicada a aquelles persones amb qui compartim codis socioculturals similars. I que, per tant, aquesta presa de consciència és important en la pràctica per combatre-ho. Això és una cosa que em sembla que està molt relacionada amb la primera i que crec que és important posar sobre la taula quan parlem de drets i de col·lectius vulnerables. La tercera cosa, que és l'atenció primària, a veure, està clar, no, que l'atenció primària és un bon eslògan utilitzat per múltiples dirigents de múltiples àmbits, no? Que després no s'acaba traduint en recursos ni s'acaba traduint en una realitat. És a dir, aquí tenim una distorsió entre el llenguatge, entre el discurs i la realitat, que és una mica del que parlava al principi. Jo una de les coses que em pregunto, i d'aquí un moment prometo que no m'allargaré gaire més, però intentaré posar en evidència que aquesta distorsió entre el discurs i la realitat no és només una cosa de mitjans de comunicació, no, no és una cosa de premsa, no és una cosa de caps de servei, no és una cosa, no, és una cosa que inclús està molt més immersa en el dia a dia i en les nostres converses diàries. Però, curiosament, no, una atenció primària forta que el que hauria, el que permetria és combatre totes aquestes, no, totes aquestes mancances de les que parlava abans, no, hi ha sobrats estudis que demostren que els valors de l'atenció primària, com són la longitudinalitat, la coordinació, la integralitat, l'accessibilitat, són unes bones eines eficients, a més, per garantir o per donar una resposta en termes de salut d'una forma equitativa a la població. I malgrat aquesta evidència, no, recolzada per múltiples estudis, això no s'acaba traduint en actes que promoguin aquesta atenció primària. De fet, l'atenció primària, el concepte d'atenció primària en si, el que fa una mica és trencar amb la hegemonia del mercantilisme, no? del discurs de mercat que està completament inundat i present en la nostra societat. Potser per això hi ha aquesta discordança entre el discurs i la realitat, no? Vull dir que l'atenció primària podria suposar en si mateixa una eina anticapitalista. L'atenció primària podria ser la part anticapitalista del sistema sanitari. Clar, per promoure això calen polítiques clares, calen polítiques decidides, calen polítiques amb paciència i cal destinar-hi els recursos i el pressupost que li pertoca perquè això sigui possible. I acabant, és només amb la idea de sembrar una mica el dubte, no? Amb el tema aquest del llenguatge, vull dir, és molt fàcil veure les discordances entre els discursos polítics i la realitat, però això també passa entre professionals mateixos. Si us hi pareu a pensar, una de les maneres de referir-se a l'atenció primària, habitualment, és com a porta d'entrada. No, la porta d'entrada al sistema sanitari. I bueno, jo quan ho sento la meva pregunta és, bueno, són diverses, la primera és, porta d'entrada quina? La de davant o la de darrere? No? I segon, porta d'entrada quina persona quan convida algú a casa el deixa a la porta d'entrada? No? Sembla que ningú, no?
Llavors, bueno, em sembla que porta d'entrada és una mala metàfora per referir-se a l'atenció primària. No? L'atenció primària, no sé si és la cuina menjador, no sé si és el hall, no sé si és la sala d'estar, no sé què és, però em sembla que no és la porta d'entrada. I menys la porta d'entrada de darrere. Normalment tanca malament, grinyola i li falta oli. Però hi ha altres maneres de referir-se a l'atenció primària que em sembla que tampoc són fidels a l'essència de l'atenció primària. Una d'elles, per exemple, és referir-s'hi com a primera línia de batalla o primer front. Perquè la primera línia i el primer front moren. Bueno, em sembla que tampoc no és massa encertat. N'hi ha d'altres expressions. Hi ha, per exemple, l'expressió primer esglaó. No? Primer esglaó. Pensant, bueno, no sé, a mi el primer esglaó l'únic que em fa és portar-me al següent. Hi ha un altre, hi ha un altre, hi ha un altre, fins a arribar en el lloc on realment vull arribar, que em pregunto quin és aquest lloc, no? El que volen fer arribar. Compartint aquestes reflexions amb altres companys, en altres contextos, han sortit idees que a mi em semblen molt més fidels al que realment és l'atenció primària, en forma de metàfores. I com que aquests últims mesos m'he vist obligada a investigar sobre temes de llenguatge, resulta que en qüestions lingüístiques la metàfora és una bona eina per canviar el llenguatge i, conseqüentment, una bona eina per canviar la realitat. Això és una cosa que, malgrat sembla una mica etèria, en realitat segueix mecanismes bastant estudiats i que es van repetint en el temps. I les metàfores, quan se'n troba una de bona, que no és fàcil trobar una de bona, permeten canviar el discurs i el discurs permet canviar la realitat. Metàfores que he sentit aquests últims dies són, per exemple, que l'atenció primària hauria de ser la directora d'orquestra. Bé, em sembla que aquesta és més adient. Jo havia pensat que era el sol i la resta del sistema sanitari els satèl·lits. Aquesta també em sembla que és més fidel. En definitiva, la proposta és convidar-vos a pensar si allò que utilitzeu en el vostre dia a dia i les paraules que us surten de la boca realment estan dient i volent representar allò que realment penseu. O aquí hi ha un biaix en el llenguatge que, per tant, s'ha de combatre d'alguna manera. Gràcies. Molt bé, gràcies. Que no hem acabat! Escolta, i la metge de capçalera, com ho veieu? Perquè el que era bo era tenir un metge de capçalera, que era el que estava enganxat i que se m'enterava de tot. Bueno, però jo tenia una doctora fantàstica. A mi m'agrada molt que em facis aquesta pregunta perquè he pensat molt en què vol dir metge, què vol dir capçalera, què vol dir família. Realment, si ara ens poséssim a fer una recerca en els buscadors habituals, que pot ser el DIE, que pot ser la Wikipedia o que pot ser el mateix Google directament, les definicions que ens surten de metge són molt escuetes. Són molt escuetes i són molt poc representatives realment dels valors de l'atenció primària. Una de les coses que tinc la sort de fer perquè convisc amb una persona que el seu idioma nadiu és l'alemany és comparar la definició de metge que utilitzen els alemanys. I això és una història que és ben curiosa perquè els alemanys tenen dues paraules per referir-se al metge de capçalera. N'hi ha una, que és el terme tècnic, que fa referència a la persona que exerceix la medicina general, per dir-ho d'alguna manera. No ho estic dient bé perquè no ho tinc a mà, però seria bastant sinònim a metge generalista. Però després tenen una segona paraula per referir-se al metge de capçalera que està formada per les paraules metge i casa. I amb aquesta paraula el que es refereixen és al seu metge de capçalera. No als metges de capçalera en general. Vull dir, el seu. Bueno, em sembla que és una apreciació de l'alemany que és molt bonica, que a vegades potser fa una mica de falta. Escolta,
Sí, sí, sí. I que us sembla medicina familiar i comunitària? Et parlo totalment a nivell personal, ara, però és a dir, atenció primària, quan és per atenció primària potser per mi és més fàcil, en realitat, si ens hi parem a pensar, primària té connotacions de primitiva, primordial, de primitiva, de rudimentària, de quan en realitat no, l'objectiu o el que a mi m'agradaria transmetre quan penso en atenció primària és de primordial, fonamental, prioritària, central. Vull dir que, bueno, al final, tota l'estona estem jugant amb un tema de paraules, només, vull dir, al final podríem tots acabar dient, bueno, merda, però és que només són paraules. Sí, sí, bueno, no són paraules, però les paraules determinen la realitat. I aquesta és una mica la reivindicació. En relació a medicina familiar i comunitària, bueno, en realitat hauríem de dir, o penso que, no, que encara ens queda molt de camí, perquè encara estem una mica en el medicina familiar i comuniquer, no? És una mica això. La formació que jo com a resident he rebut en comunitària ha estat totalment per voluntat pròpia, no? Que em sembla adequat el terme? Sí, la veritat és que aquest no entra en gaire en conflicte directe amb ell. El mantindria. Puc dir? Sí, sí, perdona. Bueno, primer de tot, moltes gràcies a les dues per haver dit el que vull dir. Jo entro en una posició que jo sóc filla d'això que heu explicat, no? Perquè bueno, em fa molta il·lusió que hagis anat a Osona perquè jo sóc d'Osona. Malgrat ara sí, vine aquí, no? Però m'ha sorprès molt. Jo sóc de Manlleu. I a Manlleu hi ha un tip d'immigració molt alt des dels anys 90 i així, no? I clar, no sé, és com que tinc una mica uns sentiments una mica estranys que estic explorant ara, no? Perquè que jo sigui infermera, perquè soc infermera, no soc metgessa, té a veure, en part, amb això que heu explorat aquí ara, no? Té a veure amb tenir uns pares eternament malalts, per diferents coses, no? I haver de ser la persona acompanyant, no? Per anar a traduir o anar a explicar què coi estava passant, no? I fer aquest acompanyament durant la infància té uns traumes, no? Que tu després de jove o d'adult t'has de treballar, no? Perquè potser amb 6 anys no estàs preparat, no? Per comunicar al teu pare que té una malaltia terminal, no? Quants anys? Amb 6 anys, 8 anys, vull dir... Clar, de tot això hi ha un punt que ara, amb retrospectiva, puc entendre, no? Perquè tu, com a professional, vas ajudar el pacient i algú que ho pot traduir, ostres, fem-ho, no? Vull dir, no sé, això ho dic des de... No? És a dir, jo també soc professional de la primària i jo també a vegades he fet ús, no? del recurs dels fills i filles que perquè potser no en tens cap altre, no? Perquè no existeix la figura de mediadora en el cap en el que estàs, o de traductora, o potser una traductora prové un cop al mes i llavors vol concentrar tot allà. Vull dir que és una complexitat bastant important, no? I al final, no, amb aquesta història vital, jo de ben petita pensava, clar, jo estic farta, no? Com a nena, de que les persones de bata blanca, perquè jo ho veia així, no? Perquè clar, al final jo vinc d'un entorn analfabet total, o sigui que per mi el llenguatge era les persones de bata blanca, no? No entenen el que els passa a la meva mare o al meu pare, i per tant tampoc no entenen en mi. Però a mi m'haurien d'entendre perquè soc nascuda aquí. Llavors hi havia com tot un entramat de coses com bastant complexes i bueno, no? Això vull dir que és com si haguéssiu explicat a sobre de la taula la història d'algú com jo, que no deixa de ser la història de moltes altres persones que són fills i filles d'aquesta immigració dels anys 80, 90, no? I que som nascuts aquí, educats aquí i exercim aquí, no? I aquesta és la nostra terra també, no? Llavors,
bueno, ja com... I quan has parlat de la perspectiva interseccional, és que és la... penso que és la clau, no? Penso que és la... o sigui, que és com algo molt necessari i que a la vegada també penso que fer un repàs i ser autocrítica amb una mateixa i amb les formes que tenim, no?, de fer pràctica, és un pas que crec que és de valentes, no? De dir, escolta'm, potser això no ho estic fent bé i jo sé que no ho estic fent bé, bueno, doncs ja buscaré una altra manera, no? O sigui, crec que no es tracta, no?, d'anar a culpar i de mirar què és el que fem malament tota l'estona, sinó d'assumir que no tot ho podem fer bé i que fem el que podem, no?, amb el que tenim. Llavors, això, que gràcies. Jo el que voldria parlar és sobre la feina de la mediadora. Jo sóc pediatra jubilada, però jo he treballat a l'Hospital de Calella, de Calella de los Alemanes, m'entens? I en allà havies... I clar, jo he après l'alemany a costa de Frankenhaus, Schmerzen, no? Coses d'aquestes. I després, a partir dels anys 90, 90 llargs, he hagut de conviure amb ciutats on hi ha hagut immigració, clar, els llatinoamericans no tenim problema, però amb els magrebins, subsaharians, i jo també he conviscut amb la comunitat xinesa. I aquí és una sensació, i estic totalment d'acord amb el que ha dit la Carol, que tenim un problema de llenguatge, d'interseccionalitat i de tot el que vulguis, importantíssim, perquè una nana o un nan de 7 anys tingui que venir amb la mare o amb el qui sigui a fer de traductor, no de mediador, de traductor, i que no entén el que tu li estàs dient, el que ell ha d'explicar a la mare, etc. I és una cosa que és de molta complexitat, perquè ni t'explicaràs bé, ni ho entendran, ni perquè, clar, donar un xarop és molt fàcil, i dir tres, una cullerada, els dibuixes, inclús a la mateixa recepta electrònica, et surt la cullereta, et surt la pítola, el llit, el dematí, el solet i ja està. Però és molt més complexa. Jo aquí sí que li volia preguntar a la Carol, la dona, que normalment és la que està més marginada i més exclosa del sistema sanitari, la dona xinesa, quina experiència en tens tu? Com ho veus? Veus que la dona, doncs això, l'exemple que has posat de ginecologia, però si a més aquí hi ha una dona que, per exemple, hi ha un embaràs no desitjat i vol avortar, com se l'acompanya? Com se li fa la mediació per ajudar aquesta persona? Para las mujeres chinas, claro, es una cultura realmente también machista. Y entonces, hasta hoy en día, aunque ya no digo que los inmigrantes chinos seguramente no viven igualmente como lo que está viviendo en China. Va adaptando costumbres, va haciendo cositas diferentes, también costumbres, ideas, pensamientos, de todo, ¿no? Pero sigue siendo las mujeres son como tiene este rol en la familia, es la madre, es la cuidadora, es el tema de los niños también son de la madre, no es de padre. Y entonces los cuidados, ¿no? Todos son... También tiene que trabajar, es la trabajadora y también es la madre y también tiene que cuidar. Y si tiene un suegros o los padres han venido aquí a vivir, pues también se encarga la mujer en todo esto. Claro, esto yo creo que no solamente a las mujeres chinas se encuentra con este problema o tener más como... estrés o de también tener más carga sobre, ¿no?, encima, porque está viviendo en una ciudad, en una sociedad que no conoce exactamente, porque realmente idioma, vale, aunque puede defender más o menos, algo puede entender bien, concepto de salud muy diferente, costumbre muy diferente, hasta la comida, la dieta es muy diferente.
Entonces, cuando hay un problema, empezamos como, por ejemplo, el embarazo. Si es un embarazo normal, pues fenomenal, ningún problema. Pero cuando hay un problema, normalmente, claro, todas las visitas es la mujer sola y puede ser acompañada con una amiga o alguna familia, pero femenina, que es que le acompañe para ir a consulta. Si todo va bien, pues bien, ¿no? Pero si va mal, es este sentimiento de culpable, de a ver qué he hecho durante el embarazo o antes de quedar embarazada, si he tomado algo, si he comido algo, si he hecho algo no adecuada y puede causar o provocar esto, una malformación o una, ¿no?, mal desarrollo de o cualquier cosa, ¿no? Primero puede ser sentir culpable. Pero esto luego, aquí, ¿con quién vamos a expresar? ¿Con quién vamos a comentar, no? Es difícil. Y entonces, muy, esta carga que encima, muchas veces, es como, se va aguantando, es un silencio allí, ¿no? Que no soluciona. Y este, a lo mejor, puede vivir a lo largo del tiempo con este trauma. Porque si en el caso que muere o que nace un niño o una niña con enfermedad o se ha muerto durante el embarazo, que eso puede vivir muy, como muy trauma y porque está en una también. Yo había encontrado casos que no había entendido nada qué ha pasado. Se había una realidad, se ha muerto, pero ¿qué ha pasado? Los médicos intentan explicarle, pero claro, la primera también está en un estado, ¿no?, un poco de no shock, y también de aquel momento por el lenguaje que no entiende. Entonces no puede entender qué está pasando. Y esto es claro, para nosotros esto que está viviendo no es adecuada. Y después, una vez que tiene hijos, con los niños, pues cuidado de los niños y todo también se pasa de las mamás. Las comidas, las dietas. Que si hay un problema de salud y si le está pidiendo al dietista algún tipo de dieta o hablamos del embarazo, si tiene un diabetes gestacional, pues con la receta, no, con las dietas que he diseñado de aquí, ellos dicen que es que no. Que yo no voy a comer un café con leche, ni como tostada un entrepán por la mañana. Y luego esto es un plato de ensalada, primer plato, segundo plato. Es que nunca hacemos así en casa. Es todo como tapas y luego yo tengo mi bol y voy cogiendo lo que quiero comer, ¿no? No tenemos primer plato, segundo plato. Entonces es muy difícil. Y también este miedo, ¿no? Miedo de que si he hecho bien, he hecho mal. Luego parece que he hecho bien todo lo que sigo, lo que está. A veces hay mujeres que se esfuerzan y dicen, vale, pues yo preparo mi comida según la receta y el resto de la familia come lo que siempre comían. Y yo preparo según lo que, vale, una entrepan pesado, 60 gramos, luego no sé cuántos gramos de carne. Voy a intentarlo, pero claro, luego pinchazo, salen los números, mal. Pues es muy de ¿no?, sensación de como he hecho mal. Porque claro, primero que todo, a lo mejor no he entendido bien, segundo no sé qué. Y entonces empieza a engañar. Pongo los números bonitos y voy ahí, porque no quiero que me niñen, porque siempre me dicen, porque se enfada mucho cuando ve los números que está rojo. Y entonces, claro, yo intento que, bueno, intento, ya no come. Quiere decir, como que también no come, que quiere decir, como, ya no come arroz. Todas las partes de féculas, arroz, patata, vale, vale, esto es lo que sube el azúcar. Pues ya no como nada esto, ¿eh? Pero tampoco no es la manera. Sufre, sufre mucho. Y hasta, ¿no?, el día que del parto, ¿no? Y todo esto, yo creo que realmente las mujeres, ¿no?, inmigrantes, yo creo que no solamente en la cultura china, en otras culturas igual, sigue siendo las mujeres, tiene más peso, ¿no?, en este sentido.
y si, no, que están viviendo más como mal de este, como a veces es que no hay recurso y no saben ni preguntan. Y muchas veces es que pues yo cojo cualquier de lo que tengo más confianza, los clientes que vienen a visitar siempre habitúa, pues le pregunto, le explico mi problema o me explico que me ayuda, hasta yo encuentro que hay mamás que pues dicen que claro, los niños aquí también, ahora que nacen aquí, crecen aquí, también se quedan en el comedor, en el cole, pues en la comida china ya no le gusta tanto, le gusta comer como la comida de aquí occidental, pero yo no sé hacer una tortilla española, ¿qué hago? Y hasta tienen que ir a buscar, ¿no?, vecinos, a ver quién puede ir a su casa y para, pues, enseñarle a hacer una tortilla. Sí. Pues todo esto, pues, son de, bueno, son las, es una realidad que hemos venido aquí y entonces que es como más difícil. Entonces, depende de cada una, vamos luchando, si tengo más para luchar, o puede ser que detrás si tengo más recursos, que me puede apoyar o no. Sí, me parece que ahí està. No, per la tuya. Sí, per la tuya, som de l'organització. No, que en relació a això de l'acompanyament als embarassos, que no necessàriament són desitjats, jo crec que hi ha un tema cultural que s'ha de tenir molt en compte, no? Perquè, per exemple, doncs ens podem trobar el cas d'una noia amb orígens magrebins o marroquins, com seria jo, que sigui de religió musulmana i es quedi embarassada d'una persona que no és el seu marit, no? O que... Vols per la mica de l'Ivesa? Ai, sí, sí. És que si no necessita micros. No, ah, sí? Ah, sí, la culpa és nostra, que no li parla el micro perquè l'engravada no se sentiria. L'altre, Carol, aquell, no aquell que té el talló més llarg. Ah, vale. Si no tenen res, eh? Sí, tenen... No, millor perquè s'està gravant i no se sentirà tan bé. Ara? Sí. Ara sí? Vale, que no tinc experiència en això. Vale, doncs que el tema està en el fet cultural, perquè clar, penso que és un acompanyament molt difícil, no? O sigui, crec que és molt difícil des de... El pensament religiós, no?, de que les criatures són propietat dels pares, no?, dins d'aquesta religió. En d'altres, no ho sé, però jo la que conec més és aquesta, no? I hi ha un tema que, clar, si una criatura que tu estàs portant a dins ja no és propietat teva, decidir què fer respecte a aquest altre cos que tens a dins no és tan senzill, no? Per molt que tu tinguis clar que no ho vols, clar, com ho expliques a la família? Primer, com expliques que t'has quedat embarassada fora del matrimoni? Segon, com expliques que a sobre no el vols? No? I tercer, com expliques que, a més, tu per tu sola ja has anat al servei públic, a l'assistència sanitària pública, a mirar com fer això, no?, de treure aquesta criatura de porta de dins. No? Llavors, crec que és un tema complicat i crec que és un repte, no? Perquè d'una banda totes, no?, ho fem amb la voluntat de respectar a la dona, no?, dins de la seva cultura, dins de la seva religió i tot, però llavors hi ha un altre tema, no?, de què fem amb les noies que es queden embarassades, hi ha alguns embarassos que són adolescents, no?, com els acompanyem perquè la família no exerceixi el poder que té sobre aquesta noia, no? I és una pregunta que jo tampoc sé com s'ha de fer, no? Però sí que, no, que crec que en espais així crec que està molt bé, no?, com llançar-la i potser intentar pensar possibles, bueno, com solucions, no? I d'altra banda, en relació al llenguatge, estic pensant, no?, en totes aquelles dones que són de cultures minoritàries, no?, i que potser el tema de la salut mental és un tema tabú, no?, i jo això... No, que dic que potser el tema de la salut mental és un tema tabú, i vosaltres teniu molta més experiència que jo, no?, però jo ja m'he trobat a més d'un cas, no?, que penses que potser és un indici d'alguna cosa, no?,
que no necessàriament ha de tractar la primària com a especialitat, no? Perquè seria doncs mental, però sí que és potser la primera persona que rep això. No? I clar, quan penso en el llenguatge, també penso, no?, en com se suposa que s'ho han de fer aquestes persones que tenen un patiment psíquic per explicar que estan patint això, no?, i que necessiten doncs ajuda, no? Perquè si ja és tabú en una societat com la nostra aquí a Barcelona l'any 2023, en d'altres llocs del món encara ho és més, no? I ho és tant que ja ni tan sols existeix, no? Perquè es tapa a sota d'una religió, no? De dir, no, tu no sents veus, tu el que passa és que has de resar més perquè això no et passi, no? I això, bueno, pot semblar, no?, que sigui mentida, però és una realitat, i és una realitat actual encara. I bueno, no sé, que m'ha fet com reflexionar sobre això. Perquè al final, d'on vinc jo, d'una cultura musulmana del nord del Marroc, la salut mental és un tema tabú. Vull dir, no pots dir cap moment bueno, que sents veus o que veus coses o que no ho sé, o que estàs més cansada del normal. És com un tema que jo crec que no s'ha explorat, o si més no, jo no tinc coneixement d'això, perquè encara em falta llegir bastant, però ja està. Jo sempre veig una cosa, m'ha quedat, jo soc ginecòloga en primària de la CIR i a més soc la ginecòloga de la CIR, de CEJAS, amb la qual cosa, si tens dubtes com plantejar això a la gent jove, truca'ns, vale. Sense cap problema, tu truca'ns. Sí. I hi ha una cosa que a mi m'ha mogut i que és veritat que a mi moltes vegades em costa quan venen les dones, i sí que és veritat que són més les d'origen més pakistaní o marroquina, és a dir, més la de religió musulmana, que no fan res sense demanar-li permís al marit, però és que inclús l'avortament. I a vegades jo tinc dubtes quan rep una parella que ell m'està dient, ella vol avortar. Yeah. Vale, però ella vol avortar i ella està, ella vol. Yeah. Perquè està muerta, dient tu, però i ella? No, no, ella també. No, no, sisplau, ves fora. Bueno, fer aquests tests fora és... Tots aquests homes que parlen per elles, no? És com... És molt complicat i ara és que m'ha mogut. Sí, sí, i és veritat, i ahir reconec que moltes vegades fins que no vas descobrir el traductor Google, la veritat, utilitzar els fills, germanes, però en totes les cultures, en totes les cultures, perquè és que realment és molt complicat. Demanar... Quan has tingut la regla? Quan has tingut la regla, tornem a les paraules. La regla és una cosa molt nostra. Menstruació, període. Quan estic malalta? Perquè quan tu li demanes a una boliviana, a una peruana, no és la regla, és quan estic malalta. Quan m'enfermo, quan no m'enfermo. I llavors, clar, quan no comences a assumir tot aquest llenguatge nou i pots tornar a tot això, costa molt. Quan tens majoritàriament les dones de fora. Sí, sí. Costa. I sí que és veritat que hi ha un moment, i ahir també reconec que quan dius, mires la llenda i dius, vull tindre un bon dia. I que després, no, realment és com molt enriquidor poder arribar a saber com funcionen les diferents cultures, com funcionen les diferents dones i com pots ajudar, sobretot a nivell de salut mental, tota aquesta angoixa que posen les dones, com repercuteixen en la seva regla,
en el seu desig, en la seva anticoncepció, en el seu punt de suspensió. És increïble. Jo volia plantejar unes preguntes dirigides a primària, però també lligades una mica a l'atenció a grups vulnerables, entre ells el tema de la migració. Perquè des de fa molts anys es demana, ja des del feminisme i des de molts altres serveis, que hi hagi mediació sociocultural dins de la sanitat i d'altres serveis. Perquè no és un tema sol de traducció, és un tema de comprendre, arribar, treballar amb les altres comunitats, previndre, fer prevenció, etc. No? Això fa ja molts anys, us puc dir, de fa de més 20-22 anys, que jo que estava al sindicat de comissions i havíem fet jornades, quedava dins de les reivindicacions i tal, però els polítics saben perfectament quins són els problemes, però no hi ha manera que posin els recursos. Ara, últimament s'han posat referents diversos, dins dels CAPs, persones que no són metges o metgesses de capçalera, en part perquè diuen que ja està bé que hi ha altres figures, però també per cobrir tot el dèficit de que hi ha metges i infermeres, llavors posen altres. Però no han posat mediació sociocultural. L'altre dia, amb una de les persones responsables de Salut Sexual i Reproductiva de Barcelona, ho deia, no sé com demanar-ho, que és lo que, de les coses més prioritàries, no? Per tant, crec que aquí s'hauria de fer algun tipus de coalició entre atencions primàries, especialitats, etc. I altres moviments socials per demanar-ho perquè és importantíssim. I el que jo no era tan conscient és de tot el tema que es planteja de les segones generacions. O sigui, tu penses, la segona generació ja s'haurà solventat el problema. Bueno, alguns sí, alguns no, evidentment, tot el tema aquest de la confidencialitat, del poder dins, perquè a veure, vosaltres no ho sabeu, però Espanya fa uns anys era similar, el poder que tenien, sobretot la gent emigrant que venia aquí, el poder que tenien els pares sobre els fills era similar, no? I sobre les filles, i com surts així, aquests talons i no sé què, i ara no surts amb un mes perquè t'has pintat els llavis, no? Vull dir que no és tan... No venim de coses tan diferents, no? Per tant, això és un tema, però el que no era conscient era això, de què pot representar per a aquests nanos i nanes que hagin tingut que assumir un rol que no els hi tocava, d'acompanyar els pares, a qui sigui, els avis, els germans, de cuidar-los, perquè molts cops ha estat cuidat. Llavors, aquí sí que caldria, des de llocs on es pugui, també fer estudis, si pot ser, i des de pediatria també, de què està passant, no? Perquè també molts dels problemes de salut mental que estem trobant a la joventut, molts poden tindre que veure, no tots, però alguns poden tindre que veure moltes d'aquestes coses, no? Jo m'ha cridat l'atenció el tema de la culpabilitat, que parlava quan parlava de les embarassades xineses i que si hi havia algú que és molt similar a la situació que pot passar aquí. Llavors jo, el tema de la culpa, sempre almenys aquí a Catalunya i a Espanya, no? Diria que sempre ho vinculava jo molt al tema de la religió, perquè com que la Eva li va donar com a l'Adam i l'Adam se la va menjar perquè va voler, però és igual, però ella li va donar i si un home anava brut, doncs la dona és la culpable, doncs era aquesta cosa de culpa, no? Llavors, sí que és veritat que, i després quan emmalalteixes per alguna altra cosa, o sigui, un càncer, el que sigui, no? Algú ja has fet, o sigui, el tema de la culpa és molt, no? Algú has fet, o sigui, clar, si portes una vida, és que tan estressada, és que, bueno, algú sempre ha de passar, quan algú jo, doncs, no sé, la genètica tens la que tens i un dia es posen creuades i et foten, no? Però vull dir que m'ha cridat l'atenció perquè és això, dic, ostres, la Xina, que és una manera diferent d'entendre la medicina, de moltes coses, i el tema de la culpa també, no? I jo dic, ostres, doncs ja no és un tema, ja crec que és un tema de gènere, ja no és un tema de religió, no? Si no és un tema de gènere, sí, yo creo que sí, ¿eh? Porque encima que en China, como ya lleva muchos años, realmente está prohibido la religión, encima. Ya, entonces, claro,
no son religiosas, ¿eh? Y es una idea moral o no sé, ¿no? De lo que dice todo el género, ya llevamos las mujeres esto, que preocupamos o que siempre asumimos todo. Y yo quiero contestar un poquito de antes lo que habla de los políticos que saben y que ya llevan a mediación o hasta que han hecho formación, ¿no? Y luego también a gente de salud comunitaria, todo esto ya lleva más de 20 años, es correcto. Pero hasta hoy en día no hay perfil hecho. No sé si sabéis esto. Yo, nadie me contrata como una mediador intercultural. A mi nómina no sale esto. Aquí no. Sale, me han contratado de auxiliares, administrativas, luego otra, no sé, no está Pribeli. Cualquier sí. Pribeli no está. Sí, y entonces, como no existe perfil, pues no. No existe. No, no. Eso, sí, sí. Y entonces también. Que antes hemos hablado de los segunda generación o que los niños que sean los intérpretes, ¿no? Esto, por ejemplo, yo digo para mi cultura, la cultura china, aunque ya tenemos la segunda generación aquí o la tercera, pero no va a ser la solución. ¿Por qué? Yo imagino esto también pasa a otros, a algunas culturas. No latina, pero a marroquíes seguramente, o a de Pakistán también, que son idiomas muy diferentes. Los niños que crecen, nacen aquí, estudiado aquí, entienden perfectamente, claro, en un dentro de una consulta. Pero es capaz de traducir todo este lenguaje, todo este mensaje a su idioma de origen. Ahí siempre encontramos también que yo había encontrado de niños, bueno, niños que es un chaval de tiene 20 y pico años, ha nacido, ha crecido aquí y ha acompañado a su madre a la consulta. Y dice que entiende perfectamente, pero claro, para que entienda a su madre, él también tiene su problema, está estresado, como, ¿cómo busco el lenguaje para que mi madre entienda? Porque hay muchos ¿no? De términos en el chino, él no sabe, no ha estudiado en chino. Entonces falta mucho, aquí falta mucho. Y luego también, como, también tiene este miedo, si traduzco mal, no soy yo el responsable, ¿no? ¿Sabes? Aunque yo voy a ayudar a mi madre, pero es un estrés o una como cargo, es como, a mí me toca esto, ¿sabes? Y si no voy encima, que es otro sentir, no solamente, ¿no? Es como en dentro de familia, la familia tampoco no te perdona, como de, ¿cómo que no vienes? Y si sabe idioma y yo no entiendo, tú, claro, tú vienes y me explicas de todo. Y eso es que no hay lenguajes que no saben ni explicar el chino. Entonces también hay este problema. Entonces ya sabemos que la realidad es que aunque tenga la segunda o tercera generación, no va a solucionar este problema. A mí me parece otra cuestión que tú has comentado, pero que no hemos debatido. Claro, que es el diferente concepto de salud. Yo no conozco profundamente la medicina china, solo cuatro pinceladas, eso, enfermera de profesión y también estudié medicina oncoenergética. Cuatro nociones, pero si realmente es un abordaje de la salud holística muy diferente del nuestro, ¿no? El global. Y me imagino también que en la cultura marroquí o maladí pues, se tiene un concepto de salud diferente. Entonces, creo que esta es una barrera todavía más difícil que el lenguaje, porque es el concepto que es. ¿Qué entiendes por salud? ¿Qué entiendes por enfermedad? Si estás muy mal, pues sí, las urgencias, pero que nos perdemos cantidad de camino de sus problemas. O sea, y eso lo planteo, pero no tengo ninguna propuesta. Creo que en el momento actual en que la sanidad pública está en la UCI, no sé si será adecuado la terminología que te parecerá a ti. Mujer lingüista me interesa mucho, pero yo sí la percibo así, porque además yo me formé en los años 70 y
quiero decir que no estamos en un momento maravilloso, ¿no? Entonces, la manera que estáis trabajando los profesionales ahora, con esta presión, se hace muy difícil, pero bueno, como este espacio está acogedor, ¿no? Piensa, porque yo desde el principio que te he oído hablar, que todo el tiempo estaba pensando en eso, ¿no? Y que es, en esa lista de tareas que tenemos, creo que es algo que tenemos que considerar y que ojalá desde Occidente y desde la medicina alopática nos volviéramos a mente, ¿no? Todo este conflicto que hay terrible con lo que se llaman las medicinas complementarias o alternativas, a mí lo de alternativas me ha parecido inadecuado, en todo caso son complementarias, todo un camino ahí, pero que, bueno, como nos gusta plantear las cosas, creo que está bien, no sé qué pensáis vosotras, pero... Yo siempre pienso que ojalá aquí, con todos estos, no solamente de medicina occidental, que con todo esto lo que había dicho, esto como remedio, o lo de alternativas, o de que cualquier nombre que lo pone, que se puede combinar más. Porque realmente en China, yo digo que concepto diferente, claro, pero ahí conviven dos sistemas. Sí, occidental y tradicional. ¿Y cómo conviven? Como ellos trabajan más, por ejemplo, en la medicina china, pues hablamos más de prevenir. Y trabaja día a día, es día, cada día. Y también depende de estaciones. Si estamos en la primavera, pues qué tipo de alimento. O ahora que vamos, dentro de poco vamos a entrar al verano, ¿Qué alimento yo tengo que empezar ahora, un mes anterior? Ya tengo que ir preparando para cuando entra en verano yo no me siento mal. O no coge así mucho de fuego, o me siento como muy cansado el cuerpo. Pues esto se trabaja antes y esto es día a día. Y entonces también saben ellos que, claro, si hay una urgencia, ¿cómo considera una urgencia? Por ejemplo, yo digo, siempre hago como ejemplo más exagerado para entender mejor. Urgencia, por ejemplo, me ha caído, se ha roto el brazo. Claro, occidental. ¿Para qué? O me opera, o me lo pone bien y enseguida. Luego, después de medicina occidental, pues ya vuelvo. Una vez que me ha operado, me ha puesto yeso, me ha puesto tratamiento, vuelvo a la medicina tradicional. A ver, el cuidado. Ah, vale, me han dicho médico esto en un mes, se puede quitar. Luego, ¿qué tengo que hacer para mejorarlo, para que vuelva como antes? Es como lo que llamamos aquí la rehabilitación o a través de qué alimento puede, ¿no?, favorecer la cicatriz o favorecer la de, ¿no?, de los huesos. Todo esto se trabaja, entonces se combina. Y yo siempre pienso, ojalá aquí, además, se puede combinar también. Y porque yo siempre pienso, es cuando más habla, más hace combates y cuando más se discuten, es cuando salen mejor frutos. Porque cada sistema tiene su cosa buena. Y si puede coger los mejores de cada, ¿no?, cada sistema, yo creo que esto es beneficio para todos. Bueno, no obligaría. Ojalá. Yo tengo noticias que yo he oído hasta los 2025 o 2030 hay un plan aquí en el hospital, ¿eh?, para hacer un centro de medicina tradicional. Y no, un centro, ¿no? Una está formando de medicina china, sí. Y yo pienso que se paró, no sé cómo. Mira, pero esto era, aquel plan, no sé cómo va ahora, pero era plan de para tener un centro más potente en Europa. Y ahora no sé si está parado, no sé, pero era con la idea para construir un centro. Una cosa que parla de primària, perquè hem deixat, ens hem centrat molt en el tema, que tot que és superinteressant i que suposo que és molt complementari, però nosaltres hem posat la xarxa, hem posat aquests cartells aquí davant, que són d'una campanya unitària que hi ha a través de bastantes organitzacions que lluitem per la sanitat pública
i aquesta campanya és de Fer Salut, Rescatem la Salut. Jo volia que vosaltres també hi participeu, que ens, també ens diguessis dos o tres línies, perquè no tothom aquí estem, som de, diguéssim, de la xarxa, sobre per què és convenient treballar en aquest sentit, per què parlem de rescatar la salut, quin és el gran problema que hi ha en aquest moment a la sanitat i a primària més en concret, si ens ho pots resumir amb clar. Clar, penso que amb totes aquestes intervencions que hi ha hagut fins ara, hi ha diverses coses que em ressonen, que tenen a veure una mica amb aquesta pregunta. No? Una de les coses que a vegades imposen sobre la taula amb els companys parlant, no? És una idea que jo trobo que és interessant i que té molta relació amb això que comentaves del fet d'anar al metge i que et doni instruccions sobre què has de fer i com ho has de fer i com ho has de viure. I aquesta por, aquest retorn paternalista, no? De, ostres, tinc por d'anar-hi perquè em renyarà o perquè em dirà que no ho he fet bé. I aquest concepte del que hem parlat altra vegada és una idea d'expropiació de la salut, no? Que potser en els últims anys el que s'ha viscut és una expropiació, la societat hem viscut una expropiació de la salut. La salut ha deixat de ser nostra i ha passat a ser de X. I que potser això té a veure amb el tema de rescatar la salut, no? Independentment de que estiguem parlant d'un tema de lluita política i de reivindicació de recursos i de, no? Però també hi ha un tema aquí darrere que em sembla que és important, de més ideològic, no? D'haver perdut l'autonomia en la nostra salut, no? I qui la té i com la recuperem, no? Perquè no sé quina és la resposta a aquesta pregunta. Clar, després l'altra cosa que jo no la sabré explicar bé, però rescatem la salut perquè realment no estem en un, penso, no? Que no estem en un moment d'avançar, sinó estem en un moment de recuperar. I crec que en aquest aspecte hi ha molta desinformació, molta desconeixença sobre què ha passat a nivell polític amb el sistema sanitari en els últims, sobretot 11 anys, no? Arran del 2012. Clar, això ho explicarien molt millor els companys de la plataforma Jo sí Sanitat Universal, jo vaig tenir la sort de poder fer un taller amb ells i vaig sortir al·lucinada de veure que no en tenia ni idea del que estava passant amb la salut en aquest país, no? Vull dir, arran de la Llei General de Sanitat de l'any 86 es va començar a tirar endavant un projecte d'universalització de la sanitat on la idea fos, a mesura que passava el temps, garantir, no?, que el sistema de salut fos un sistema de salut públic, universal, garantint l'accés a tothom qui ho necessités. I això, el 2012, no, es trenca d'una forma, radical, perdent aquest dret. És a dir, crec que hi ha poca consciència sobre que actualment el nostre sistema sanitari no és un sistema sanitari universal, no? Sinó que l'accés a la sanitat està condicionat per X coses, que el 2012 van passar a dependre de la cotització i a partir del 2018, amb una suposada canvi de llei maquillat, va passar a dependre d'un permís de residència. I que actualment hi ha una disparitat en quant a l'accés a la sanitat pública abrumador de diferències entre les diferents comunitats autònomes i que les garanties d'accés de cada comunitat autònoma, per tant, estan sotmeses a voluntats de governs autonòmics i a voluntats personals, no perquè hi hagi una llei que empari aquest accés universal a la sanitat. No? Bé, jo crec que són dues coses prou importants, una més ideològica i l'altra més política, que expliquin per què s'ha de reivindicar o s'ha de lluitar per rescatar la salut. Entonces, si quieres,
Sí. Sí. És que inclús moltes vegades ens quedem amb la idea de que són les persones immigrants les que tenen els problemes. És que som nosaltres mateixos, quan anem a una altra autonomia, les que tenim el mateix problema. És a dir, gent de València, gent d'Aragó, gent d'Andalusia que ve aquí tindrà el mateix problema perquè no té aquesta residència i té que muntar-se un muntatge increïble per poder ser atès per una malaltia que no sigui urgent. Bueno, i que algú valori que no és urgent, perquè realment entrar a l'ambulatori una persona de fora és molt complicat. I dependència. No, però... no, però és que és nosaltres allà i ells aquí. Hi ha un tema que també que és preocupant en relació a l'atenció primària i amb tot el que és la salut. L'altre dia, gràcies a la Marta, vaig anar en una xerrada, bueno, va ser tota una jornada sobre determinants de salut, no? Socials i de salut. Et venen doncs, tots els popes, el Joan Benac, l'anglès aquest que ara no em sortirà, el que diu que marca més el codi postal que l'ADN, tothom t'ho explica, t'expliquen determinats sistemes, t'expliquen què ha passat, la mercantilització, la privatització, després t'expliquen doncs, persones doncs, del sistema cubà de salut, dels sistemes i d'altres, dels sistemes del país no, dels nòrdics, etc. Quan treus això dius, bueno, fantàstic, no hi ha après res. Què hem de fer la ciutadania per reclamar els nostres drets? Perquè vull dir, no ens ho farà un polític si a baix no hi ha un caliu. La gent que més o menys aquí podem estar més o menys interessades en el tema, ja sabem quins són els determinants de salut, però vull dir, com ho hem de fer, que per això són aquestes campanyes de salut drets i acció, per conjuntar, sumar, reunir, agrupar i sortir al carrer que tothom se n'enteri. Perquè o fem molt soroll, o la primària no la guanyarem mai. Jo seguiré parlant de primària perquè soc primarista, sóc primarista en voluntat pública i que penso que hem de recuperar, no cal dir a l'any 90, però vull dir que sí, recuperar un sistema universal, públic, accessible, fàcil, no com ara. Perquè ara estem, sobretot les professionals que esteu ara, esteu retingudes per un sistema que no és el que vosaltres voleu, és un sistema pervers. Heu fet dos vagues, l'última no fa gaire, heu fet uns acords i el conseller el primer que fa és dir posarem diners, però és igual, amb diners no fas un metge de família, no fas un pediatre, no fas una infermera. No? Vull dir que has de fer i doblar, ni podreu doblar, és que ja, d'acord que hi ha un problema de salari, però hi ha un problema bàsic de que no és l'atenció que nosaltres volem, ni volem donar, ni ens agrada donar-la. No sé, què hem de fer per recuperar tothom la il·lusió i sortir al carrer, no sé, com les guilles regions a França, i sortir reclamant més atenció primària i més voluntat política, o no en tinc idea. Jo tampoc tinc aquesta resposta, però crec que aquest problema s'asseu sobre un altre problema al fons, que és un tema més de societat, no? Vull dir, per què les mobilitzacions en els últims 15 anys no duren més que X, no? Vull dir, no sé si això ho puc dir o no ho puc dir, però suposo que no duren més que X perquè ens insten a davant d'un problema fer mindfulness. No? Llavors, clar, si allò que determina la nostra salut en un percentatge altíssim no depèn del sistema sanitari ni de l'atenció que et donarà la teva metgessa, la teva infermera i la teva administrativa, sinó que depèn de
una sèrie de polítiques amb perspectiva salutogènica en les diferents esferes, però en canvi la culpabilització i la responsabilitat de la teva salut contínuament t'està arribant el missatge que depèn de tu, no? I que depèn del teu estil de vida, i que depèn dels teus hàbits, i que depèn de la teva capacitat de resiliència i de la teva assertivitat, doncs, evidentment, clar, la resiliència i l'assertivitat i el mindfulness el que fan és aplacar-te i que estiguis a dormir i que, per tant, doncs, solucionis els teus problemes tu a casa teva sol quan arribes de la feina. No? Llavors, com s'ha de combatre això, no ho sé. És allò de l'individual i el comunitari, no? Sí, exacte. Bueno, que la Ayuso tenía razón, como que esto de la primaria es un muy rojo, esto de la primaria. Lo que nos recordeu que deia, acusava los médicos. Home, hi havia un acudit d'aquests dies que a Manlleu han canviat la targeta sanitària per la vista, perquè la història anirà així. Pero claro, sí, claro, madre, pasa que esta es cuestión, pero es claro, es un reflejo metafórico de lo que está pasando en todos los sitios. Podemos olvidar que tenemos acceso a una sanidad pública de una manera concertada. Y con una gestión privada de la sanidad en Cataluña, tenemos que repensar en qué medida también los... Perdonad, y yo soy la que ha mandado ayuda humanitaria a Madrid a base de proyectos, pero aparte de eso, es decir, es como... Que las metáforas son importantes, es decir, que cuando tú vas hay algunos centros de atención primaria que son de gestión privada, ¿dónde está ahí la comunitaria, ¿no? O cuando ves lo es decir, que además como yo me muevo en dos contradicciones de Barcelona, que es que vivo en Gracia, pero trabajo en Raval, entonces como de pronto, y son cuatro paradas de metro, la realidad y las fronteras te cambian muchísimo. Entonces, el trabajo que se puede estar haciendo en Raval, en salud comunitaria, tiene una perspectiva, porque si no lo podría hacer de otra manera, ¿no? Precisamente por la población que tienen, en la que no pueden, no, el acceso a la salud tiene que ser desde una perspectiva comunitaria, porque si no, el tema de la mediación o de las comidas o de los horarios o cuando las mujeres pakistanesas pueden tener espacio para poder hacer cuidado de su propia salud, no lo van a tener en Gracia, ya, porque no lo tienen ni siquiera con las personas aborígenes, ¿no? en este momento, ¿no? Entonces, como, sí, no sé si hemos perdido la raya, porque tampoco quiero utilizar un lenguaje belicista, pero no es plan, estamos hablando de salud. Pero sí que desde hace mucho tiempo tenemos que ver que esto que hablamos de salud pública, universal, gratuita y demás, pues es verdad que nos tenemos que apoderar, ¿no?, de nuestra salud, pero no solamente desde la conceptualización de mi autonomía como salud, sino también desde la perspectiva ochentera de una salud realmente pública y universal. Y esta es la apropiación que hay. Y los consorcios, ¿no?, también supone una privatización encubierta, porque además tampoco se dice, es una privatización de la gestión de la sanidad pública. Entonces, que son elementos que el sistema ha podido funcionar, vale, hasta que deja de funcionar, pero no estamos en un tema de la mercantilización o el copago sanitario. Porque las que podemos pagar el copago, fantástico, pero cuando te mandan cosas que... Es decir, a mí me han mandado medicaciones, te tengo que pagar el 50%. Pero... Y vivo en el privilegio de que todavía tengo sueldo, que algún medicamento no lo puedo pagar. Probablemente si tengo que estar manteniendo esa medicación durante mucho tiempo, es muy probable que tenga que empezar a reducir. O sea, me apropiaré de mi salud, porque tendré que decidir cuál es la pauta de aplicación de tratamiento de esa medicación. Sí, entonces es como, es interesante. Para mí Madrid es la metáfora, pero es la metáfora burda de lo que estamos hablando en el resto, ¿no? María Luisa, no. Ha sido por un comentario que antes ha dicho, que decía que la primaria real tiene que ser, pues eso, mucho más revolucionaria, ¿no? Es una metáfora muy burda, pero es que es lo que está pasando. O sea, realmente, señores,
señoras, señores. Sí, sí, aquí se pasa el ejemplo. Es la metáfora burda del discurso. Porque luego es el discurso público y lo que está pasando, ¿no? Sí. con las compañeras, compañeros, que están haciendo todo el trabajo de atención primaria, metezas, enfermería, ¿no? Que es como, este es el discurso, estas son las prácticas, pero es que este discurso burdo, ¿no? Que estamos viendo, ahora son las prácticas que se están dando. Y es que a més aquí, aquí Catalunya... Aquí a Catalunya, des del 2003, no s'han atrevit a canviar la llei, la LOS. Aquí han anat a cop de decrets i aquí hi ha hagut tot. I a més, ningú, ni dreta ni esquerra, ni el tripartit famós dels socialistes, esquerra i iniciatives van atrevir a tocar ni una coma. És més, han anat parcialitzant els territoris, etc. I l'única cosa que es controla al Parlament és el públic, públic, públic. I la resta no hi ha ningú, vull dir, no cal un consorci que passi pel Parlament. Les famoses Eves no passen pel parlar, pel Parlament, les famoses... I aquí, mira, i a veure, que estem en aquest sentit, estem més privats, més privatitzats que Madrid. Clar, l'altre és en fer lo gros, però és que aquí hem fet una zapa, un treball de zapa que no veus. I aquest és el problema, que és un tema d'inici. Porque lamentablemente, aquí no hay nada de lamentar más que la Ayuso siga gobernando Madrid. Pero, claro, la cuestión es que de pronto oímos ese discurso que es aterrador. Yo cuando la oigo es como, a mí me salen los pelos de punta, pues como, eso es un discurso. Pero las prácticas cotidianas en temas de salud que estamos viendo en Cataluña están muy estilizadas. Pero la única diferencia es que Ayuso se atrevió a decir estas manifestaciones de los médicos es porque todos son rojos. A esto me refería, por un comentario que sales. Aquí ho fan, com tu dices, el discurso burdo, nada más, no, no, vale. Però és que con ese, es que no sé com explicar-ho, con ese discurso tienen mayoría absoluta. Sí. Hi ha molta diversitat dels metges i metgesses, hi ha molts que clar, no és una vaga salvatge que amb molta gent apostaria de dir no. Punto, s'acabó. Només cal veure la lamentable falta de quòrum organitzatiu amb aquesta darrera, no? Vull dir que... Clar, vull dir que és això, vull dir que costarà molt. No sé, que si les són bones... Sí. És que jo no penso que això és una cosa del col·lectiu mèdic, del col·lectiu d'infermeria, del col·lectiu de sanitat pròpiament. És que va mucho más allá, va mucho más allá d'una idea de salud que se puede mercantilizar, que se puede sacar un provecho y que vendes que hay una sanidad para todos que todo el mundo tiene a costa de una serie de profesionales que tienen que pagar en el camino y a costa de una asistencia que cada vez se va deteriorando más y que le sirve como un poco de excusa para decir, veis, esto no acaba de funcionar, con lo cual tengo que cogerme al otro sistema. Es que es como una historia como muy perversa en sí misma. Y además nos acostumbran a la biomedicalización. O sea, que nos creiem que si no és... No pots passar molt si no et donen. Amb un diagnòstic ja no pots anar més enllà. I espera ara... Doncs t'has d'esperar. Jo tremolo amb els opiacis, amb el fentanilo, que jo estic veient que ja comencen a sortir, vull dir que, ojo... I també és per un altre element que plantejava des de la part de cultura. Hi ha aquest element que és la interculturalitat, jo l'ho plantejat superbé, sobre el tema de com confiem o no confiem, i quines coses li diem als agents de salut o que no li diem, que depenen molt de les nostres circumstàncies i que continuadament, clar, el tema econòmic és molt important, perquè si tu tens major economia, potser decideixes de quines coses, fer-les en un lloc o en un altre, però fins i tot i així tampoc està garantit, perquè l'experiència ens porta a veure que una atenció sanitària amb escolta, amb acompanyament, amb treballar-te el vincle, és l'única garantia
de funcionament i nosaltres la veiem amb dones amb l'aïllat i que han d'estar continuadament en contacte amb un sistema sanitari, la vivència interna, no? d'aquesta dependència, d'aquest exercici del poder i de manegar i d'intentar entendre i d'intentar amb les medicines complementàries, doncs, que al final te les has de pagar i no pots, i si fins i tot pots, vas al teu metge de capçalera i li dius, escolta, que m'estic prenent això i m'has de funcionar. Doncs no, apunta-m'ho, vull que surti el meu historial de salut, que he millorat la qualitat de la cosa, però no funciona. I no personalitzen, sinó que, clar, tot això que genera una desconfiança terrible i molta por. I quan també treballem amb persones amb no vingudes o el que sigui, que no tenen ni l'idioma, els arriba un diagnòstic de l'altre contractament, que allò, vull dir, l'única manera, sempre ho dic, que l'única manera és tractar la relació, és que és l'única manera que funciona. I molts tractaments funcionen bé en diferents temes perquè no ha funcionat aquest element. I depèn de que tu tinguis la capacitat de vincular-te amb el metge, que funcioni el teu tractament. Sí, jo per això és el que planteaves, no? Aquestes conceptes, no? Que estan vinculades a una, no sé si la atenció prima comunitària, una cosa així, en el sentido, no, de la longevidad, y la longevidad es lo que permite el vínculo, ¿no? Y que tú vayas es que para mí queda siempre la médica de familia, es decir, cuando tú ibas no sé si vosotros, pero yo he tenido un médico de familia de verdad, que atendía a mis padres, nos atendía a nosotros, ¿verdad? Y que lo hemos mantenido en el tiempo, es decir, que conocía el historial de la familia, conocía tu historia a lo largo del tiempo y había esa posibilidad, ¿no?, de poder hablar de otras cosas que no que hay, ¿no? Entonces, esas posibilidades de poder generar, ¿no?, esa ¿no? ¿no? Ese diálogo también está muy en contacto, ¿no?, con esto de que hablamos realmente de que para una buena atención primaria estaría muy cerca de lo que estamos hablando del tema de las curas, ¿no? El trabajo de curas, básicamente, ¿no? Y es verdad, es anticapitalista, esto está... Em fa la impressió, amb això que comentes ara, de que al final el que estàs explicant és un concepte que justament vaig sentir que un metge de família ahir m'ho explicava, no? Que és la paradoxa de l'atenció primària. No? Que, és a dir, la paradoxa de l'atenció primària el que sosteu, el que diu, és que un especialista focal és molt més bo i és molt més concret i és molt més resolutiu i afina molt més amb la seva patologia. No? És a dir, per tant, un especialista focal sempre serà millor que un metge de família en manejar una insuficiència cardíaca o en manejar una diabetis mellitus o en manejar una migranya, no?, en funció, però globalment el metge de família atén millor i resol millor la globalitat de la persona, i aquesta és la paradoxa de l'atenció primària. No? I al final, tota l'estona, amb diferents idees, però estem confrontant models, no? Estem confrontant models que realment no són rivals, sinó que probablement són complementaris. És que tindrien de ser complementaris. És a dir, una mica la idea que va sorgir de l'atenció primària era això de que realment el metge de família era l'eix de la sanitat. I a partir d'aquí, perquè era, com deia Lluïsa, era la persona que coneixia aquella persona. Si tu no coneixes a la persona que tens endavant, és que generalment li donaràs un medicament. Primer perquè no tens massa temps tampoc per fer aquests vincles. I faràs aquesta medicina una mica ràpida. Si tu realment vols fer una bona medicina de cara a la persona que tens endavant, tens que fer l'escolta, tens que saber en quin mitjà es mou, quin problema té, quin no, quina alegria té, quina no. I és que això, el professional encarregat era atenció primària.
L'altre, arreglar un radi trencat, o arreglar un mioma, o arreglar... Això és una atenció més o més violenta d'una cosa molt particular, un parèntesis, a la teva vida, però després torna. Era una mica el que comentava, claro, de la medicina occidental i la medicina xina tradicional. És que és això. Però això ha passat perquè quan va néixer l'atenció primària al MAAT tot el temps, la idea era fer central o que la centralitat la tingués l'atenció primària. Ens agradi o no ens agradi, seguim utilitzant. Però aquí va haver-hi una mena de sensació de perdre de poder i de perdre de recursos dels hospitalaris, de poder, és a dir, els especialistes. I això ha passat. I quan fem vaga l'atenció primària no en fa l'hospital. I moltes vegades a l'ICS, i siguem només on hi ha més personal, anem diferenciats, primària i hospitalària. Vull dir que no hi ha ganes per part de ningú, ni de pròpies companyes, companys, ni des de la política, d'això, no? Vull dir, que l'atenció primària sigui la que ho lligui tot, perquè coneix la família, coneix el domicili, ha anat a fer domicilis, coneixia l'avi, coneix la tieta... Bueno, almenys a mi em passava. La família, quan tu tenies, coneixia tota la família, perquè et venia tota la família. No he treballat a Barcelona molt poc, però sempre he treballat a Badalona, a Calella, i he treballat a Sabadell. Vull dir que funciones molt així, vull dir, per nuclis. I llavors és això el que s'hauria de fer, no? I una altra cosa, potser l'aliança entre professionals i nosaltres. O sigui, això és que és de cajón, no? No, jo crec que és això, no? És que tot amb la ciutadania. Sí. Ojalá pudiéramos tener un abordaje integral de la salud en el que todos estuviésemos privados y que la atención hospitalaria especializada realmente fuese como comentaba, ¿no? Del médico focal. Pero también esa medicina enfocada tiene que tener una visión integral y coordinada, ¿no? Es decir, que porque, no sé, como al final el diagnóstico, tal como está montado ahora, ¿no? El diagnóstico siempre pasa por el especialista, ¿vale? Pero es como procesos en procesos complejos de salud, que no hay un único diagnóstico, actualmente no hay uno, hay como 300.000 diagnósticos diferentes. Es decir, que también es esta medicina comunitaria que también puede poner orden, ¿no? al proceso, dar una visión integral, plantear un panorama como mucho más general y sobre todo teniendo en cuenta la necesidad, es decir, que las personas somos más, o la salud de las personas somos más que los diagnósticos. Es decir, ¿cómo estoy llevando este diagnóstico? ¿En qué medida realmente las pautas que se me están dando se acoplan a mis necesidades? Ya sea mis necesidades por un tema de interculturalidad, ya sea por una bastante del tema de género, ya sea por una bastante, es decir, ¿cuáles son estos elementos que realmente pueden integrar o coordinar realmente, ¿no? Y focalizar sobre la persona de necesidades? La Clara Peya girava en una obra de teatre on en un moment és una obra de teatre on tracta temes de salut mental, i en un moment de l'obra de teatre diu: tots estem malalts i si tu no ho estàs és que no t'han diagnosticat.